Val, bon dia. Només jo vaig a presentar-vos a la persona que es troba així amb nosaltres avui. Ja ho hem treballat a classe un poc i ja sabeu que dins del nostre programa Erasmus Plus hem tingut la sort de poder comptar amb, en este cas, amb una persona que és un referent musical dins de la música folclòrica valenciana i de la cultura valenciana i en valencià, com és Paco Muñoz. A més, sé que és veí de molts de vosaltres, ell viu a Real i, com he dit abans, tenim la sort de tindre'l així amb nosaltres i ens va contar, estic ben segur, moltes coses molt interessants. Val? Ja sabeu què és el que hem de fer. El nostre objectiu final és fer una xicoteta biografia sobre la persona que ens acompanya avui. Sabeu que l'anem a treballar a classe després, farem primer en valencià i després, amb l'ajuda de la professora d'anglès, ho aneu a traduir a l'anglès perquè el producte final, el treball final, ho anem a compartir amb els nostres companys dels altres països que estan participant en l'Erasmus Plus. Vull dir que aquest treball segurament serà llegit a Alemanya, serà llegit a Luxemburg i serà llegit a Eslovènia. Eslovàquia, perdoneu, Eslovàquia, sempre m'enganyo. Val? I sense més, per favor, espero que estigueu molt atents. Anem a tindre l'educació i el respecte que l'acte es mereix i espero que gaudiu molt sentint a la persona que es troba amb nosaltres. Val? Sense més, amb tots vosaltres, Paco Muñoz. Bueno, bon dia i primer que res, no sé el que creureu, però jo encara no m'ha despertat. I jo m'alce sempre molt tard, per culpa vostra avui m'ha tingut que alçar a una hora. Vull dir que per la nit no tinc pressa en gitar-me, però per al matí és com més a gust estic en el llit i avui per culpa vostra m'ha tingut que alçar i ser puntual i això per no arribar tard. Jo fa vora 50 anys que comenci a cantar i el primer que voldria dir-vos és que la cançó en este país té un problema i és que en el resto d'Espanya, per exemple, en Catalunya i Mallorca tampoc, no? I en el País Basc tampoc, no tenen ningú problema en la llengua. La llengua oficial és el castellà, tot el món parla castellà, però en València el folklore nostre, el que és la cançó tradicional, es cantava en valencià en un moment en què era obligatori parlar en castellà. Quan jo tenia 10 anys, si en l'escola parlaves en valencià, el castigaven. No podies parlar en valencià. Si el pillava el mestre, si no el pillava el mestre, doncs parlaven. Després en el carrer, sí, en el carrer cada un. Però són unes circumstàncies que fan que el nostre folklore, que la nostra música popular, pràcticament tinga damunt el problema de que està feta en una llengua que no és l'oficial i, per tant, en més dificultats. Evidentment, quan jo era un xiquet com vosaltres, en este país, en ninguna ràdio es podia sentir ninguna cançó en valencià. I, sin embargo, quan venien les festes en el poble, venien els cantants que venien a cantar les solvaes, ho feien en valencià, o sigui que teníem un problema afegit a lo que és la música. Per un altre costat, el poble és com és i això no n'hi ha qui ho canvi. I entonces, pues Albacete, que està així tocant a la vora,
el que canten en Albacete no té res que veure en la música meua d'ací, o el que canten en Múrcia. Y sin embargo, lo que canten els grecs, resulta que és igualet a lo que cante jo. O el que se canta per al nord d'Itàlia és molt paregut als gotxos que les dones majors cantaven en les esglésies, i és que el folklore està viu i va per on li dona la gana. Jo no portava idea de ser cantant, molts de vosaltres ho sabeu perquè vaig ser molts anys retor d'ací de Montserrat, i la meva vocació era ser capellà, i vaig ser capellà durant 14 anys. I n'hi ha una cosa que és molt important en la meva vida, i és que en l'any 1970 la gent jove d'ací de Montserrat, n'hi ha un xaval que diu: pues n'hi ha uno que és de Xàtiva que canta en valencià, que li diuen Raimon. I se li ocorreix dir-me-ho a mi. Diu: senyor Retor, podríem portar a cantar al Raimon? I jo, ignorant, perquè jo sí que coneixia les cançons, però dic, bueno, pues ho podem mirar, no? I entonces, en l'any 1970, jo porté ací a Montserrat a cantar a un xicón de Xàtiva que li deien Ramon Pelejero, Raimon. M'entere quan ve ací que jo havia jugat a futbol en contra d'ell, perquè jo vivia en Carcaixent i era de Xàtiva, i es trobem en una cosa que va marxar molt el panorama en aquella època, així en el poble. Es trobem que es van vendre totes les entrades i que el dia que vingué a cantar ell aparegueren 2 o 3 autobusos de gent que volia entrar i no tenia entrat. I així tots, diguem, no sabíem que aquest home era tan conegut, no? Aquell recital va ser molt bonic, i en aquell recital un servidor que estava prou ignorant del tema vaig descobrir que cantar era una manera de conservar les nostres coses i que cantant es podria aconseguir moltes coses que parlant a lo millor no es podia. Per exemple, quan el Raimon canta així en el musical, quan va cantar He deixat ma mare a Xàtiva, es posava tot el públic a aplaudir. Normalment, quan Raimon feia un recital, ahir no aplaudia ningú, aplaudien en altres moments. I per primera vegada el Raimon s'equivoca diverses vegades cantant, perquè es va emocionar ell també, no? Eixes emocions, el veure com el públic s'entusiasmava i com el mateix cantant s'entusiasmava, és el que jo vaig descobrir aquella nit. Però bueno, després jo vaig continuar ja de retor així 4 anys, i després, quan deixa de ser retor, pues no sabia què tenia que fer, perquè jo m'havia preparat per ser retor, però entonces, davant de no saber què fer, és quan naix la possibilitat de dedicar-me a cantar. Possiblement n'hi ha una persona que li diuen Ovidi Montllor, que és d'Alcoi, que era un cantant molt conegut, i possiblement si l'Ovidi no m'hagués animat, doncs igual jo ara estaria haver sigut professor d'un col·legi de València on estava treballant de mestre allí, però l'Ovidi va ser el que va dir, pues podries cantar, no? I entonces, en l'any 76, crec que és quan cante per primera vegada en València. En aquella època, i a lo millor vos dona risa, per poder cantar en valencià, antes de cantar tenies que portar les lletres
al govern civil, i allí n'hi havia un senyor que la llegia i la que li pareixia posava esta no, posava de negar-ho. A més, en un cunyo roig. I entonces depenies de lo que aquell senyor diguera quines cançons podries cantar i quines no. I jo al principi m'ho vaig passar molt mal perquè entre que tenia poquetes cançons i aquell senyor me'n prohibia moltes, doncs hi havia alguns recitals que no sabia. Dic, bueno, veurem què tinc que cantar jo avui, no? I l'Ovidi Montllor, que a més de ser un cantant extraordinari, era molt graciós, em va dir, home, tu, la sort que tens és que com les cançons teues són noves, pues si només te deixen cantar 6, les cantes seguidetes i després tornes a cantar les 6 altra vegada, perquè la gent encara no se'n recordarà massa de que està repetint-les, no? Jo no ho vaig fer mai perquè veig que la gent s'havia de donar compte. Però fixeu-se com era el problema d'aquella època, que l'Ovidi Montllor me regala una cançó. Diu, jo tinc una cançó que la canti poquet, la podries cantar tu, la cançó de les balances. Diu, bueno, doncs ja tinc una cançó més, no? I aquesta cançó més resulta que quan jo cantava a mi me la prohibien. I si la cantava Ovidi, a ell li la deixaven cantar. I un dia que cantàvem els dos junts, a l'home este que posava el de negado li ho van preguntar, li dic, escolta, és que la cançó és la mateixa, i si la canta ell, li la deixen cantar, i si la canta jo, no me la deixen cantar. I l'home molt seriós va dir, pues, el millor que poden fer és callar i fer el que li manen, perquè si no, ni la cantarà ell ni la cantarà vostè. I total que jo després li diria a Ovidi i dic, no s'entén això, no? I l'Ovidi, com tenia molta gràcia i a més tenia una ironia, diu, això és que tu la cantes més mala llet que jo. I jo dic, Ovidi, és que no la canta mai. Diu, bueno, però ells s'ho imaginen. Ells te veuen la cara, diu, estic segur que la canta més mala llet. Vos estic contant aquestes peripècies que ara apareixen històries per no dormir, perquè la veritat és que això feia que cantar en valencià fora més difícil encara, dins de lo que n'hi havia. I jo tinc sort de que arreplega una cançó d'un escriptor que li diuen Toni Mestre, i tinc sort de que aquesta cançó que es diu Què vos passa valencians, pues la grave en l'any 77. I precisament uns dies després de que apareix el disco, en València n'hi ha una manifestació de més de mig milió de persones demanant llibertat, autonomia i demanant la democràcia. I tinc la sort que en aquesta cançó al mig milió de persones ixen al carrer, en els altaveus que posaren en l'Ajuntament de València, tot el rato, què vos passa, què vos passa, que era la meva cançó, no? I era un desconegut, a mi no coneixia ningú. De 100 discos en valencià i de gent molt jove. Entonces, si es dono compte, hem guanyat la guerra aquesta, per almenys l'han guanyat. N'hi ha gent avui en dia, cada dia més, que canta en valencià i que canta en valencià en tots els estils, des de rock, rap, el que li tireu. N'hi ha de tota classe de personal fent aquestes coses. Entre mitges, pues, cantar en valencià a mi m'ha permetit viure i viure molt bé. I després n'hi ha una cosa que també voldria dir-vos, i és que en un primer moment, quan es començàrem nosaltres, les discogràfiques tenien molt d'interès perquè
La música en valencià es venia molt bé i funcionava prou bé. Entonces, com era el negoci, pues les discogràfiques més importants d'Espanya volien fer discos nostres. Això va durar poquet, però va ser el primer arranc. Estic parlant-vos de lo que és la música d'autor, on la lletra i la música són de poetes o dels mateixos cantants, però n'hi ha una altra música que és la popular, la tradicional, que eixa així en el país per aquests anys estava totalment, pràcticament només era les salvaes que feien en els pobles, les aurores, que n'hi havia pobles que mantenien la tradició de quan venien festes, eixir al carrer la gent cantant per despertar el personal, per anar a missa. Aquestes coses tradicionals estaven ahí vives, però molt amagaetes, no? En això jo vaig tindre la sort de que un bon dia, quan jo ja guanyava diners i era un cantant prou conegut, conec a una xica que després és amiga meua d'ací de Real de Montroi, que cantava molt bé les salvaes, la Josepa, i a un xicón de Godella que li diuen Apa, i jo vaig ser el que vaig aconseguir que es gravara el primer disco de música tradicional, de l'1 i el 2, de l'1 i el 12, i del Baix. Ells dos són els dos, el primer disco que es va fer. Estic parlant-vos de l'any pràcticament ja 80, 81, 82. Fins a aquest moment pràcticament no s'havia gravat música popular. Aquest és un altre aspecte molt important, i és que ignoràvem el que teníem. Per exemple, jo recorde que en un dels primers discos l'APA comentava que això és una gran eina, i parlàvem amb la gent que sabia de música i ens deien no, si en València no s'han cantat graneïnes. I me'n recordaré tota la vida que van gravar el Pep Botifarra, que avui en dia és famosíssim, no? L'heu vist per la tele moltes vegades. El Pep Botifarra, esta cançó és una malaguenya, i com els músics no sabien tocar malaguenyes, xacarran, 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 i ell la cantava i en pau, no? I jo recordo molt que en una de les ocasions en les que vaig cantar en gent del flamenco, vaig comentar això, és que allí hi ha un xicón que diu que va cantar una malaguenya i el guitarrista d'Enrique Morente, que ha sigut un dels més importants del flamenco, em va dir, tu te la saps? I jo dic, sí, jo, si vols te la cante, no? I quan li vaig cantar, l'home diu, pues sí que és una malaguenya, sí. I total, que me'n recordo que buscàrem alguns guitarristes que sapien flamenco perquè pogueren acompanyar el que el Pep Botifarra deia que era una malaguenya o el que deia que era una graneïna, i efectivament. I sabeu on estava l'origen? Perquè el Pep Botifarra és de Xàtiva, i en Xàtiva tots els anys, per el 15 d'agost, n'hi havia una fira importantíssima d'animals, on se venien cavalls, saques, rossins, i venia un muntó de gent d'Andalusia que es passava allí 15 dies venent i comprant animals, però per les nits s'assumptaven a sopar, feien juergues, aquests cantaven malaguenyes, aquests cantaven de l'1 i el 2, i al final s'acoplaren de tal manera que, sense saber-ho, el nostre folklore també té una ramalà de música d'Andalusia.
I sabent ja un poc les dues rames, avui en dia és molt bonic que hem aconseguit fa poc ja que en els conservatoris de música n'hi ha professors de cant en valencià, d'Albaes, de l'1 i el 2, de l'1 i el 12, ja està dins dels conservatoris. Hem aconseguit també que dins dels conservatoris s'ensenya a tocar la dolçaina. La dolçaina es va salvar perquè la gent la tocava, però no s'estudiava. I pareixia que en una dolçaina no es podien tocar certes coses. I avui en dia ja en els conservatoris tenim la dolçaina com a un instrument més, no? Per un altre costat, jo en la meva vida professional, cantant en valencià, he pogut cantar en França, en Itàlia, en Portugal. O sigui que la llengua no ha sigut massa... Me'n recorde, per almenys perquè no estigueu tan serios, vos ho conte, que un dia cantant en Madrid, el Pepe Sacristán, l'actor de cine, era el presentador. I jo vaig cantar en el Templo de Devot, en Madrid, i quan vaig cantar, només cantar la primera cançó, me digué el Pepe Sacristán, oye, podías traducir un poco lo que cantas porque está muy bien, pero la gente no te entiende. Tal. I me'n recorde que jo li vaig dir, sí, no passa res, ara ho traduiré. Però quan vaig anar a traduir-ho, vaig veure que els músics meus estaven partint-se de risa, que és que el que anava a traduir no es podia traduir. Era un poema de Vicent Andrés Estellés, si voleu traduir vosaltres. La lletra deia, i després de tot la mort, quina sort, coll de figa i morro tort. Si sabeu traduir-ho, jo, la veritat és que quedava molt lleig. El cuello de higo i el morro torcido, no sé. Bueno, vaig dir, l'altra ja la traduiré, però esta deu ser més tard. La veritat és que no ha sigut impediment per a mi el cantar en valencià per a poder cantar per molts puestos. I per un altre costat, el compartir, això sí que ha estat molt bonic, l'haver compartit en altres cantants d'altres nacionalitats. I és que, en el fons, la música és un llenguatge universal. Per un altre costat, hi ha un altre aspecte de la meva vida, que és que hi ha un moment, quan entra la democràcia, la gent que organitzava recitals i tot això, se'n passen quasi tots a la política i hi ha un moment de paro on quasi que no se fan recitals. Entonces, sort, o com vulgueu dir-li, una empresa de Barcelona me demana si li podia gravar 10 cançons per xiquets en valencià, cançons populars. I jo grave un casset en 10 cançons per aquesta empresa de Barcelona. I entre mitges, en els vivers municipals en València, els diumenges feien teatre pels nanos, pels xiquets. I el que organitzava, que era molt amic meu, diu, és que tenim un problema, que quan els que van a fer el teatre pels xiquets van a començar, allí no n'hi ha xiquets. Els xiquets estan jugant per allí. I entonces, hasta que els xiquets s'enteren i es comencen a acudir, no n'hi ha públic. I em va proposar, la idea va ser d'ell, per què no vens tu, cantes una cançó o dos per xiquets i en una cançó o dos acudiran els nanos allí i quan tinguem els nanos ja allí, tu dius, ara a continuació el grup de teatre, no sé quantos, es presentes i se'ls comença el teatre.
Total, que així no va ser. Jo vaig anar, cantava 3 o 4 cançons, els xiquets ballaven, s'ho passaven bé, i presentava els del teatre. Hasta que un diumenge els del teatre se li s'havia espatllat la furgona venint de camí i se feu l'hora i els del teatre no apareixien i jo vaig tindre que cantar més rato. I els xiquets ho van passar molt bé, no? Total, que com entonces l'altre aspecte, que era el de recitals, estava més fluixet, doncs jo vaig veure una possibilitat que era cantar per xiquets. Li vaig regalar el meu casset a un escriptor molt amic meu i conforme creixeu anireu coneguent-lo, que li diuen John Fuster, un escriptor que vivia en Sueca, i li vaig regalar el casset. I vaig tindre la sort de que el John Fuster li va agradar moltíssim i com ell era de la manera que era, em va dir, mira, hasta que no ne graves 10 igual que este, per ma casa no tornes. I la veritat és que jo em vaig quedar un poc parat, però dic, bueno, li faré cas a l'home. I efectivament vaig gravar 10 cassets per donar-li gust a ell, però al mateix temps perquè els recitals de xiquets van ser molt bonics, molt massius. Un recital meu de xiquets en la plaça de Bous de València, n'hi havia 18.000 nanos allí ballant. Una polseguera impressionant perquè no havien arruixat el ruedo, però 18.000 xiquets allí votant i ballant. I això ha sigut una de les satisfaccions també, l'haver cantat i el que n'hi ha un muntó de xiquets que es criaren escoltant i cantant les meves cançons per xiquets, que en realitat no eren meues, eren arreplegades. En això me van ajudar molts mestres d'escola, que jo anava preguntant si sabeu alguna cançó, perquè en cada poble la mateixa cançó li posaven, canviaven lletres, la gent i tot això. I l'aspecte de la cançó de nanos em va permetre, en els diners que jo guanyava en això, perquè no parava de cantar per els pobles, doncs podia fer els discos que a mi m'agradaven, de poesia i el que podríem dir cançó de persones majors. Em vaig viciar, vull dir que em va agradar tant això de poder fer les dues coses alhora, perquè em permetia viure, i l'últim que puc dir-vos és que d'ací poquet jo faré 82 anys i acabé de fer un disco. O sigui, acabé d'estrenar un disco fa uns dies, vull dir que l'afició encara continua i pense que soc molt feliç quan la gent escolta les meves cançons. Per exemple, en este disco se me va ocurrir fer-li una cançó al carrer Major de Real, que és on visc jo. I és molt agradable que quan m'alce pels matins, perquè allà a les 12 o així, fan el bando i en els altaveus del poble s'escolta la meva cançó del carrer Major i la gent de Real ja se la sap i ja la canta també. I entonces veure com la gent va fent-se partícip d'això, pues és una satisfacció. I l'últim que tinc que dir-vos és que n'hi ha una cosa que és la poesia, que veig que l'altre dia un dels millors poetes que tenim nosaltres, que li diuen Marc Granell, al que li acaben de donar l'alta distinció de la Generalitat, té escrit una cosa que diu: els poetes són la gent més inútil que n'hi ha en el món. Així. I després diu, però són imprescindibles. I és veritat. A mi la poesia m'ha ajudat moltíssim
i circumstàncies de la vida. Quan jo tenia 14 anys, en l'escola on jo estava, hi havia un mestre que li agradava la poesia i ens va fer que férem uns treballs. I tenien que escriure una poesia. I jo amb 14 o 15 anys em vaig inventar una poesia i aquell home em va regalar les obres completes d'Antonio Machado, un poeta andalús que escrivia en castellà, clar. I en aquells moments el que jo no sabia és que els llibres d'Antonio Machado estaven prohibits en Espanya. I el professor aquell possiblement tampoc ho sabia. Però ell havia estat en Argentina i portava l'obra completa de Machado i me la va regalar quan jo tenia 14 o 15 anys. I a partir d'ahir em vaig aficionar a la poesia i a cantar als poetes. Després, en el pas del temps, em vaig meravellar perquè un dels discos meus se diu Els nostres poetes i cantem poesia i em va meravellar saber que en l'any 1200, quan el 90% d'Europa no sabia llegir ni escriure, nosaltres ja teníem poetes. En València teníem el pare d'Ausiàs Marc. Ausiàs Marc és un dels nostres millors poetes, però son pare ja escrivia poesia. I entonces aquest treball em va fer conèixer a una quantitat de poetes i vos vull dir que m'ha agradat molt haver cantat als poetes, sobretot perquè gràcies a això he tingut la sort de ser molt amic d'alguns d'estos grans poetes, com el Vicent Andrés Estillés, Miquel Martí i Pol, Salvador Espriu, Lluís Garner, el Marc Granell, que vos dia. I bueno, ja crec que ja parla massa, no? Molt bé. Pot ser que tinguin alguna pregunta, també. Això està bé, el que voleu preguntar. Bueno, m'agradaria dir-vos una cosa que se m'ha oblidat. En l'any 74, quan jo era retorn d'ací de Montserrat, se me va ocorrir anar-me'n a Portugal en un amic. I tinguérem la sort de que arribàrem a Portugal i la nit que nosaltres arribàrem a Portugal va ser la revolució dels clavells. Va canviar la situació política de Portugal perquè els militars isqueren al carrer i tingueren la sort de que no haveren altres militars que isqueren en contra i la gent va eixir al carrer en clavells i en els fusells posaven els clavells. I en aquesta revolució hi havia un cantant de Portugal que era amic meu, que li deien Checo Alfonso, i el Checo Alfonso sabia que eixa nit anava a passar això i sabia que la seva cançó Gràndula Vila Morena anaven a posar-la, quan posaren a la ràdio la seva cançó, els militars eixirien al carrer. Entonces, com ell sabia que anava a passar, jo aquest dia vaig dinar en companyia d'ell i no mos va deixar anar a Lisboa, perquè no sé el que passarà esta nit, i es quedarem a dormir en sa casa. Ell sí que s'era anar a Lisboa, jo vaig dormir en Setúbal, en sa casa, i aquesta nit va ser la revolució dels clavells i en la cançó Gràndula Vila Morena. I de repent tancaren les fronteres i jo tot preocupat perquè jo me n'havia anat per estar un dia o dos, però tenia que fer, el diumenge següent tenia que estar així per fer la missa i en la frontera tancada no podíem eixir d'allí, no? Entonces, del susto que vaig a replegar, i aquesta nit jo no era cantant ni pensava ser cantant, no?
Però aquesta nit vaig escriure una cançó dedicada a Montserrat, que és la del poble, i que després va ser una cançó meua, però la veritat és que el susto, bueno, entre altres coses, és que no teníem diners i els bancs estaven tancats. Entonces, en aquesta situació de susto i d'inquietud i tot això, se me va ocurrir escriure, el no era meu, però el sentia com a meu, no he nascut allí, però encenc d'allí, una cançó dedicada a Montserrat, que mira, però on després, quan em vaig fer cantant, em va vindre molt bé. Però allò va ser una cosa molt bonica, viure aquella revolució, i l'amistat en el Checa Alfonso. Jo vaig traduir al valencià la cançó Gràndula Vila Morena, però després el José Alfonso va morir i la vaig deixar de cantar. I mira, ara en este disco que acabo de fer l'he gravat perquè ell em va dir que li feia molta il·lusió que la meva versió la gravara. I ha tardat almenys 40 o 50 anys, però al final he gravat la cançó Gràndula Vila Morena i quan sentiu el disco m'agradaria que se'n recordeu que aquesta cançó la va fer el cantant que va propiciar la revolució dels clavells de Portugal. Bueno, jo he parlat prou, ara pregunteu. Bueno, sí. Moltes gràcies per compartir amb tots nosaltres aquestes vivències tan enriquidores i tan interessants. I ara sembla que tenim alguna pregunta, a veure si els nostres alumnes. Bernardo, per favor, vas ante el micro. Quina és la teua... Quina és la teva data de naixement? Quina és la seva data de naixement? Pues jo vaig néixer la nit dels Reis, el dia 5 de gener, en l'any 1939. En aquells moments Espanya estava en guerra i el govern d'Espanya estava en València. Havien fugit de Madrid, o sigui que quan jo vaig néixer en València, la capital d'Espanya era València. Vas tu, Bernardo? Digues, Mireia. Qui es va iniciar en el món de la música? Qui li va iniciar en el món de la música? No, jo vaig estudiar música de xiquet, però música solfa, el que solfeo i això. I el que sí que vaig tindre molta sort és que tinguérem un professor, quan jo tindria 12 o 13 anys, que tenia un tocadiscos d'estos de manivela i mos posava concerts en música a gravar. I gràcies a aquell home jo em vaig aficionar a la música, a la clàssica. Me'n recordo molt de que un dels primers concerts que a mi em va impactar va ser el concert d'Aranjuez per guitarra. Aquell concert també em va impressionar molt. Digues, Arnau. Toques algun altre instrument? Jo toco la guitarra però molt mal. Quan es comenci a cantar tocava la guitarra. En el moment que ja podia pagar a uno que la tocara per mi, vaig buscar un bon guitarrista i precisament per no saber tocar massa bé la guitarra sempre he procurat, i això ho diuen tots, que he procurat portar els millors músics que he pogut. He valorat molt el tindre un bon acompanyament musical. Has
has cantat algun diferent tipus de música o sol és música valenciana? Ha cantat algun altre tipus de música o només música valenciana? Bueno, lo meu de xiquet sí que és música popular valenciana. Lo meu de majors és música ja inventada per nosaltres. No té res que veure. Jo, el que canta el Botifarra i estos no sóc capaç de cantar-ho, és una trast. O sigui, que el meu, jo vaig copiant, o sigui, hi ha una primera part que són els 3 discos primers meus, que jo canto en valencià el que jo estic escoltant, que en aquells moments és música francesa, Jacques Brel, i música Elton John. Este tipus de música és el que jo cante en els 3 primers discos meus. Després tinc la sort de que vaig a viure una temporada a Dénia i en Dénia conec les habaneres i es comença a fer música més mediterrània, però el que jo cante per major sempre ha sigut música inventada per nosaltres, no és tradicional. Anem en Adrián. Tens algun altre hobby a part de la música? Pues sí, la pintura, lo que passa és que no sé pintar. O sigui, jo vaig tindre la mala sort de tindre un professor de dibuix, d'estos que té mala sombra, perquè com jo dibuixava molt mal, me digué, pues tu, en comptes de dibuixar, a mi me posava de modelo. M'assentava en una cadira, em posava una manta així, feia uns plecs, i jo estava allà així perquè pintaren els que sabien. I això a mi me va produir, jo què sé, el no saber. Però per culpa d'això vaig tindre molta afició, ja que jo no sabia, admiro moltíssim la pintura. De fet, no ho sabeu, però digueu-los als vostres mestres que algun dia vos acosten a l'Alcúdia, està així propet. En Alcúdia n'hi ha un dels pintors més importants del món, que li diuen Manolo Boix. I anar a veure les coses. En Alcúdia n'hi ha diverses coses que ell ha fet. Però és que en Benimodo, que està més propet, tenim un altre que és tan gran com Manolo Boix, que és el Rafa Armengol. El diumenge vaig estar-hi amb ell un ratet. Són 2 pintors dels més importants del món avui en dia i els tenim ahir propet. Entonces la meva afició ha sigut, a banda de la música, la pintura i l'art, a lo millor perquè no he sigut mai capaç de dibuixar. Laura. Hola, bon dia. Gràcies per venir. Des de quan estudies música? Pues jo començo a estudiar música quan tenia 11 anys. Després, com estava en un seminari, vaig estudiar la música elemental, però en els seminaris, a partir d'un moment determinat, deixàvem d'estudiar música i estudiar en gregorià, que és una música que se feia pues, en el segle I, segon i tercer. És la música més antiga. Si sabeu alguna cosa de música, la música normal, el pentagrama són 5 línies i estan els bemols i sostenidos, i sin embargo la música gregoriana funciona en 4 línies i només existeixen un bemol, el si bemol. El més, com a màxim, n'hi ha un bemol. És un altre tipus de cant. A mi m'ha agradat molt el gregorià i, de fet, tinc molts discos de gent que canta en gregorià, però així estudiar a fons música no. Quin és el cantant que més t'agrada?
El cantant que més m'agrada seria molt difícil, perquè, per exemple, en este disco cante una cançó que m'ha regalat el meu amic Juan Manuel Serrat i possiblement siga un dels que més m'agrada. Dels que canten en castellà, pues Sabina és el que... Ara, el meu ídolo cantava en francès i ja s'ha mort, que era Jacques Brel. El Jacques Brel diuen que quan feia un recital cantava amb tal intensitat que en algun recital arriba a perdre més de 3 quilos de pes de la intensitat que posava. I jo tinc coses gravades d'ell perquè ja fa temps que va morir. I després també m'agrada moltíssim el flamenco i efectivament dins del flamenco un dels dies més feliços de la meva vida va ser cantar en companyia de Camarón. Camarón era l'únic cantant que, si sabeu alguna cosa de música, normalment la veu humana, els instruments no, però la veu humana puja de mig en mig to, de mig en mig to. El Camarón pujava com si fos una guitarra, passava d'una nota a l'altra i feia la del mig. I és també un ídolo meu. Mireia. Hola, bon dia. Tens algun familiar músic? Pues així, en estos moments sí, en estos moments tinc un nebot que li diuen Jesús, que és fill del meu germà i és professor de viola. Ell toca la viola. Precisament en este disco meu toca ell també en companyia d'un d'ací de Montserrat, que li diuen Dimas, que toca el violoncel·lo, i en companyia d'una xica d'ací de Montserrat que li diuen Gumer, que toca el violí. Però llevant del meu nebot, en la família no tinc jo ningú músic. T'agrada l'òpera? Què ha dit? Li agrada l'òpera? L'òpera, crec que una òpera sencera en directe no l'he vista mai. M'agrada molt escoltar-la, però l'he escoltat sempre quan la televisen. L'òpera, el nostre, que és la sarsuela, que és paregut a l'òpera, sí que la conec més. Però en l'òpera, no sé, és una música que m'agrada escoltar-la, però que mai m'ha sentit atret per anar a veure una òpera, això. Sí que vaig disfrutar a Montserrat l'any que fèreu en la plaça del Tosca, va ser preciós, a lo millor el que no he tingut ocasió de conèixer-la millor. Arnau, que és veí seu. T'agrada un altre tipus de música? Sí, bueno, la música d'autor és una cosa, a mi, ja ho he dit antes, la música clàssica, a més, soc maniàtic. Per exemple, jo a Mozart li tenia mania. A mi m'agradava Bach. I després, a Mozart resulta que a la llarga, en el pas del temps, avui en dia quasi és el meu preferit. Entre mitges estava Beethoven, o sigui, la música clàssica en ma casa jo sent quasi és el que més escolte. Anem a fer 2 preguntes més, si li sembla bé. Bernardo, alguna més per allà darrere? Quin és el teu referent operístic? Qui és el seu referent operístic? Cantant, imagine. Bueno, a mi en òpera... O de sarsuela, vaig a afegir jo. Sí. De sarsuela, evidentment, Alfredo Kraus. Alfredo Kraus, per mi, és un ídolo.
Vosaltres això no ho sabeu, però el que ha sigut més famós, que és... Ai, la meva memòria falla. El tenor en els tres tenors, quan feren Pavarotti, el català, el Plácido. El Plácido Domingo, a més de ser un cantant extraordinari, el que jo admiro moltíssim, però ha sigut una mala persona en el sentit de que per destacar ell ha enfonat a altres. No? Plácido Domingo sabia que Alfredo Kraus ha sigut de lo millor que hem tingut nosaltres així en Espanya i va fer tots els possibles per no deixar-lo, perquè no fora el número 1. No? Jo, per exemple, de Kraus tinc quasi tota la seva discografia en sarsuela, sobretot, i després en dones, evidentment, la Montserrat Cavaller sí que és veritat que és de les persones. I curiosament, en el que més l'ha admirat, no té res que veure en sarsuela, va ser, que suposo que ho haureu escoltat alguna vegada, la versió que feren el Freddie Mercury i ella de la cançó Barcelona, va ser una passada. I això sempre que puc, en el YouTube, pam, la torno a posar. Ariana, fem l'última. Bon dia, has tingut solista en alguns concerts importants? En alguns. Com a solista no, el que sí que he participat és en molts. O sigui, per exemple, en festivals. Un festival que s'organitzava en València, que es deia Disco Modern, l'emissora del 97.7, una emissora de ràdio, cada 4 anys feia un concert que es deia Disco Modern i jo he participat en 3 o 4 i m'ho passava molt bé perquè m'enjuntava amb gent que no era de la... O sigui, jo he cantat en el Duo Dinàmico, en Juan Pardo, en Manolo Escobar, en Bruno Lomas, en molta gent en estos concerts. I realment he disfrutat la Rocío Jurado, per exemple, jo què sé. En aquests concerts cantaven quasi tots d'un altre estil al meu, però jo estava a gust allí també, cantant en valencià. Entonces, en aquests concerts sí que he cantat en la plaça de Bous de València plena i possiblement un dels concerts més bonicos en els que he participat, que va ser en Madrid, el dia que em toca cantar a mi, perquè durar 3 dies, el dia que em toca cantar a mi m'ho vaig passar molt bé, perquè vaig coincidir amb Miguel Ríos, en Víctor Manuel Liana, en Juan Manuel Serrat, en Sabina, i m'ho vaig passar molt bé també. Vinga, l'última, Mireia, que està en molta insistència. I vostè on va néixer? Jo vaig néixer en València, tinc una cançó que ho conta, jo vaig néixer en València on parlaven castellà i deien que era de poble el que parlava en valencià. I mon pare nasqué a Casinos, on es parla valencià, i ma mare a Godelleta, on es parla un barrejat. En Godelleta és una mescla de valencià i castellà. I la sort que jo vaig tindre és que de xicotets m'emportaren uns tios meus on tenien i allí em vaig ensenyar a parlar valencià. I després vaig passar a viure a Carcaixent i vaig perfeccionar el valencià. Precisament en este disco últim li cante una cançó a Ontenient i una cançó
a Carcaixent, que en la meva cançó diu que són els pobles que em donaren la llengua que tant m'estime i que a València em negaren. Però vaig néixer en València. Bueno, anem a acabar ja, que també anem nosaltres contra rellotge, hem de tornar a l'institut. Una vegada més, gràcies per vindre i per compartir amb tots nosaltres les seues vivències. Crec que ha estat una estona superinteressant i bueno, nosaltres també tenim ara un regalet per a vostè, que si, Rosa, si el tens per ahí. Jo el que vaig a demanar-te, si vols, antes de que me doneu el regalet, ja sou més majors de lo que toca, però jo crec que si em deixeu que jo me sentiré feliç. Voleu que fem una cançó de les que jo feia per xiquets? Clar que sí. Però jo la feia per xiquets més xicotets. Però vosaltres s'imagineu que sou més xicotets i la podem fer, no? El que passa és que tindreu que fer per senyes perquè com ara no es poden tocar. Pues jo cantava una cançó que me feia molta gràcia i als nanos també, perquè jo dia un gat tenia una puça. I per ahí el volia fer, que es veu que se la sap. Entonces, les illes xiquets, quan jo dia que un gat tenia una puça, teniu que preguntar-me què? Com si no ho haguéreu sentit bé, no? A veure, un gat tenia una puça. Això és. Entonces jo ho explicava. Una puça? Què? I a la tercera vegada, quan jo diria una puça, entonces, està clar, sí, a veure. Un gat tenia una puça. Una puça. Una puça. Ahí podeu tirar les mans al cap. Quan diguen el gilipollas no s'ha donat compte que ho hem entès, home. Entonces jo cantava Un gat tenia una puça i on jo dia que estava la puça li teniu que fer tocar el del costat. Bueno, com no podeu, doncs ho feu vosaltres mateixa. Si jo dic que la tenia a l'orella, rasqueu l'orella. Però el divertit d'esta cançó era que els xiquets el que feien era estirar-li l'orella al del costat i sobretot el que m'agradava és que l'última, que era en el cul, allò ja era un escampat general, cada un fugia per on podia per poder salvar la situació. Bueno, no la podem fer perquè no es podeu tocar, però ja m'ha quedat jo a gust perquè ha tornat a lo que a mi m'agradava, que era passar-me-ho bé mirant els xiquets. Bueno, veure, un gat tenia una puça. Una puça? Una puça. Un gat tenia una puça a la panxa, a la panxa. Teniu que rascar la panxa. Tenia una puça a la panxa, a la panxa. Tenia una puça. Bueno, senteu-vos, és que si no li podeu fer al del costat, queda molt lleig. Queda com que vos fa mal la panxa de veure. Bueno. Vol contar-los alguna més? No, simplement
el que sí que m'agradaria és que animar-vos a que conegueu el nostre país, perquè la gent així som tan... Si us doneu compte, la gent se'n va a visitar països i fer viatges fora i, sin embargo, pues així propet, molt proper de casa, teniu coses precioses. Per exemple, invitar-vos, si teniu ocasió i vos poden dur a Los Cuchillos, que és un puesto que està en Villargordo del Cabriel, per on naix el riu Cabriel, un paisatge impressionant. Jo he anat diverses vegades i allí ara n'hi ha una aula on primer podeu veure en fotografies tot el que després podeu veure fijant-vos en la muntanya. I se diu Los Cuchillos perquè l'AUIA ha convertit les muntanyes que n'hi ha al costat com si les haguera fet un obrer. N'hi ha unes parets aixina, però de 60 o 70 metres d'altes, que pareixen un gabinet, i al costat un altre, i al costat un altre, però muntanyes enormes que per la part del riu, per on està la senda, és de Cuenca, i la part del riu de València no es pot passejar perquè no n'hi ha camí. Però és un paratge que a mi m'encanta i sense anar més lluny, si es claveu per ací dalt, per Dossau i Espacadins, també teniu paisatges preciosos. I jo crec que una de les coses que més s'ha notat, la que més he notat jo, és el no conèixer lo nostre. I el que uno no coneix no s'ho estima. I penso que als valencians sempre mos ha faltat tindre una estima de les nostres coses. I per això jo, en les cançons meues, en tinc una que diu qui dirà la nostra història als xiquets del meu país. A mi em pegaren una bufetada a l'escola per no saber qui era Alfonso X el Sabio i una altra per no saber qui era Fernando III el Santo. Em va saber molt mal la bufetada que em pegaren. Em va fer més mal el dia que em vaig enterar que ni el Fernando el Santo ni Alfonso X el Sabio havien sigut reis meus, que eren reis de Castella. I jo tenia els meus reis que en la meva escola no me'ls ensenya mai ningú. Bueno, si em deixeu parlar no pararé. Bueno, ara sí, moltes gràcies. Ara ens agradaria lliurar-li i fer-li entrega d'un detall per a que se'n recorde d'este dia també. Vostè, que en Flor sempre t'agraïm molt. I este fort aplaudiment de tots nosaltres.